La fitxa perfecta per la IA en 60 segons. Copia aquesta estructura. Bloc 1. Rol i objectiu. Digue'm qui vols que sigui i què vols aconseguir. Bloc 2. Públic, to, format i longitud. Per a qui escrivim i com ho vestim. Bloc 3. Context i inputs. Situa en 3 frases i aporta materials. Bloc 4. Restriccions i exclusions. Marca límits i què no vols que surti. Bloc 5. Criteris d'èxit i validacions abans de lliurar. Com sabrem que està bé? I què vull abans de lliurar? Recapitulant. Rol i objectiu. Públic, to, format i longitud. Context i inputs. Restriccions i exclusions. Criteris d'èxit i validacions abans de lliurar. Això és la fitxa dels 60 segons. Vols la plantilla fitxa 60 per copiar-la? Envia'm fitxa per DM i te l'envio.